Senyor president, senyores i senyors diputats, miri, senyor Mas-Colell, quan amb tanta rotunditat ha dit que vostè no va demanar que Espanya demanés el rescat, doncs potser m'he equivocat o he llegit malament. Però miri, faig un exercici molt fàcil, senyor Mas-Colell. Vagi a Google i posi Mas-Colell rescat a Espanya. La primera notícia que li sortirà és del diari Ara. Jo pensava, potser com el Cinco Días no és un diari subvencionat, doncs potser per això va posar aquesta notícia. Doncs no, resulta, senyor Mas-Colell, i ho pot veure, si mira el faristol, veurà una notícia del diari Ara en la que afirma, i no crec que un diari subvencionat, i si el diari Ara ha mentit, doncs li demanaria que com a mínim li tregui la subvenció. Però el diari Ara afirma, Andreu Mas-Colell ha assegurat aquest dimecres en un dinar col·loqui amb empresaris al Círculo Ecueste de Barcelona que en qüestió de setmanes Espanya demanarà un rescat, hi haurà accés al crèdit i això ens anirà bé a tots. Això és el que va dir el senyor Andreu Mas-Colell el dia 3 d'octubre de l'any 2012. Per tant, senyor Mas-Colell, li reitero, utilitzi aquest faristol del Parlament, utilitzi la rèplica en aquest diputat per demanar disculpes a la societat catalana per haver demanat el rescat de l'economia espanyola, que hagués implicat el rescat de molts catalans, perjudicant els funcionaris catalans, perjudicant les empreses catalanes i perjudicant els treballadors catalans. I, senyor Mas-Colell, això és la mostra del seu encert històric. És a dir, si vostè afirma ara que la rebaixa fiscal del govern d'Espanya és dolenta, vist els seus antecedents, probablement sigui molt positiva. Miri, senyor Mas-Colell, avui el senyor Artur Mas afirmava que volia que la Generalitat de Catalunya recaptés i tingués capacitat normativa en tots els impostos. Per què la volen? Si tot impost que vostès tenen capacitat normativa l'únic que fan és situar-lo en el punt més elevat del conjunt d'Espanya. Valga'ns Déu que vostè, senyor Mas-Colell, tingués la capacitat de decidir quin IVA es paga, perquè pagarien probablement l'IVA més car de tota Europa, probablement, com a mínim, en l'entorn del 30%, vist el que ha fet vostè amb la resta de figures impositives en les que vostè ha tingut capacitat de gestió. Senyor Mas-Colell, vostè ja zones al món, desgraciadament, que són paradisos fiscals. Però vostè el que ha convertit Catalunya, en l'àmbit de les seves competències, és en un infern fiscal. I la mostra d'això és que en tot impost, sigui IRPF, sigui impost de transmissions patrimonials, sigui impost d'actes jurídics documentats, sigui impost de successions, sigui impost de donacions, sigui el que sigui, toqui vostè l'impost que toqui, l'únic que aconsegueix és situar-lo en el punt més elevat de totes les comunitats autònomes d'Espanya i a vegades, en molts casos, com veiem amb l'IRPF, en el punt més elevat de tota Europa. Miri, vostè ens acusa a nosaltres de ser escanya-autonomies. Com vol, senyor Mas-Colell, que el partit que governa 13 comunitats autònomes, el partit autonomista per excel·lència, el partit que governa més autonomies del conjunt d'Espanya, sigui un partit escanya-autonomies? Vostè creu que nosaltres ens escanyaríem a nosaltres mateixos? Vostè creu que el Partit Popular, el seu govern nacional, escanyarà en les autonomies on la majoria d'elles són governades pel seu propi partit? Però no ho faríem per això, perquè no pel fet que governem, sinó això és una mostra més. Nosaltres ho fem perquè nosaltres creiem en l'estat autonòmic i creiem en les autonomies que tinguin capacitat de gestió, capacitat d'oferir serveis, i per això volem unes autonomies adequadament finançades. La mostra clara que no estan adequadament finançades és que l'actual model de finançament va ser un acord, li torno a reiterar, entre els seus actuals socis o els seus actuals caps, és a dir, Esquerra Republicana de Catalunya, amb el senyor Zapatero, que en aquell moment Esquerra Republicana liderava el govern tripartit. Miri, i en quant als 400 euros, vostè ens acusa, ens compara amb el senyor Zapatero envers els 400 euros. Escolti, jo li vull recordar que vostès, Convergència i Unió, en aquella legislatura dels 400 euros del senyor Zapatero, vostès, al Congrés dels Diputats, amb el senyor Duran i amb el senyor Pere Macias de Convergència Democràtica de Catalunya i Unió Democràtica de Catalunya, van donar suport a la major retallada social de la història que hi ha hagut a Espanya, amb la congelació de les pensions i amb la reducció d'un 5% dels sous dels treballadors públics. Per tant, nosaltres el que estem fent és, un cop sanejades les comptes públiques, un cop reduït el dèficit públic, un cop la prima de risc baixa de 600 a 130 punts bàsics i, per tant, ens podem finançar amb més facilitat, un cop l'economia espanyola ja està en creixement econòmic i es preveu un creixement del 2% per l'any 2015, doncs, lògicament, complim amb el nostre programa electoral, que era baixar impostos. Vostès van prometre en el programa electoral en dues ocasions que eliminarien
l'impost a successions i resulta que després d'haver-lo eliminat, el primer que fan, quan vostè torna a ser conseller d'Economia per segona vegada, és tornar a posar aquest impost sobre successions. Per tant, senyor Mas-Colell, aquí l'únic que escanya a la Generalitat de Catalunya és vostè amb les seves polítiques econòmiques de dèficit, de deute i d'impostos excessius, d'impostos extrems, que l'únic que fan és perjudicar l'economia catalana, les famílies catalanes i les empreses catalanes. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Gràcies, senyor diputat.